primer de tot, abans de parlar del tema coronavirus com tal, estaria bé fer una breu explicació de què realment és un virus. Un virus és el microorganisme, diguéssim, més petit dels que ens poden produir infeccions i realment tenen la capacitat de, un cop que colonitzen les nostres cèl·lules, tenen la capacitat de multiplicar-se, infectar-nos i, a més, alguns tenen la capacitat de, un cop que s'han multiplicat, poden passar a altres persones i establir el que diem cadenes de transmissió i, per tant, establir una infecció a nivell més comunitari. Això fa que es passi. Això és possible que pugui passar. Igualment, es coneixen casos d'anys enrere, de l'any 2002 a la Xina, igualment, 8.000 persones infectades i a prop dels 700 morts. Això vol dir una mortandat del 10%, més o menys. Igual a Aràbia Saudita, al 2009, 2.400 morts, casos d'infecció i després 800 morts. Aquí és una mica més alt el percentatge, que és un 35%, i ara l'últim cas de Xina, de Wuhan, que s'està vivint, i arriba ja a 2.100 morts i els infectats són més de 75.000 persones. Tot i que les xifres són una mica més altes, no vol dir que el percentatge de mortandat sigui més alt, sí? Pel contrari, és més baix. El que passa és que volem saber què fa que es propagui amb la velocitat que s'està propagant, a banda de tot això del contagi que n'hi ha. Els antecedents són curiosos, tal com apuntava perfectament vostè. Hem tingut dos brots anteriors de coronavirus, el SARS, l'any 2002-2003, i el MERS, l'any 2009, i aquests dos episodis van comportar una letalitat més alta, però un nivell de transmissió més baix. Això és així. En aquest brot, curiosament, la letalitat s'ha de dir que no és molt alta, està al voltant del 2%, però està clarament inferior al 10% que va produir el SARS o el 30% que va produir el MERS, per tant una letalitat molt més baixa, però sí és cert que es propaga amb una certa facilitat, tot i que el nivell de propagació se considera que no és superior al de qualsevol altra infecció vírica com pot ser la grip. Estaríem de mitjana, amb una capacitat d'infecció d'una mica més de 2 malalts per cada cas nou, i això és un nivell de transmissió que en un principi, si s'estableixen totes les mesures de control a nivell internacional com s'estan posant, és un virus, és un tipus de problema de salut pública que és potencialment controlable.